Ciutadanes, ciutadans desconeguts i germans, tenim dret a opinar, dret a ser escoltats, a la llibertat de consciència i dret a participar. Tinc drets, tens drets, tenim drets. Sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls. Sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los. Sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta. A l'Insti, als castells, al bàsquet, a casa i a tot arreu. Escoltar per ser escoltada, amb el respecte per davant, tens dret a participar. La teva veu és important, escoltem la de tothom, juntes buscarem acords. Si discrepem, trobarem solucions. Si va contra els teus principis, potser no hi estàs d'acord. Llibertat de consciència i tenim dret tothom. I tenim dret tothom. Tinc drets, tens drets, tenim drets. Sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls. Sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los. Sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta.